per a l'estiu no hi ha millor pla que una bona festa i amics que t'acompanyen. Per això agafa la teua roba més festivalera i recorre la multitud de concerts que arriben a la Comunitat Valenciana. La próxima semana viatjarem fins a la platja de Benicàssim, on tenim una cita amb el Rototom Sun Splash, 6 dies on el reggae marcarà el ritme d'esta cita musical. Com a artistes convidats, no podia faltar Macaco encapçalant el cartell d'enguany. Amb ell estarà All B, Warrior King i Green Valley. Amants de la música reggae, este és el vostre festival. Sabe amarga, es como el fer. Benicàssim continuarem cap a Tavernes de la Valldigna. Els dies 23 i 24 d'agost tenim una cita amb el Mediterrània Festival i amb uns convidats que no et pots perdre. Grups del calibre de Love of Lesbian, Sidecars, Miss Cafeïna o Despistaus seran els protagonistes de dos increïbles vetlades. Si encara volem més, tornarem a Castelló per a viure el Benicàssim Electronic Festival. L'últim de música electrònica sonarà durant dos dies amb Joel Curacinqui i Adri Bas, dos grans que posaran el punt i final a una temporada festivalera d'èxit. Consuelo ver la mira, me vas a perdonar, pero...